tota una revolució al món de la informació. La revista Vinaròs News, que ha fet 10 anys informat per via digital, informant sobre el Baix Maestrat i les comarques del sud de Tarragona. La pàgina web Vinaròs News, dedicada a recollir l'actualitat de les comarques del nord de la província de Castelló, ha celebrat 10 anys en la xarxa. La revista digital ha aconseguit consolidar-se com un dels espais més visitats per a buscar informació sobre l'actualitat en la zona. Vinaròs News va néixer a finals de 1996 i, malgrat que les edicions completes tenen periodicitat quinzenal, tots els dies compta amb un bon nombre de visites, superant en ocasions les 1.500 en una sola jornada. La web, a més, continua apostant pels continguts multimèdia. En el moment en què van començar a difondre aquestes informacions, a internet hi havia molt poques pàgines web. Crec que ja existia a la del País, la del Mundo, i a nivell de la Comunitat Valenciana, quant a webs d'informació, de diari no n'hi havia cap a internet. Estava, crec, la revista El Punt, i de webs comarcals oferint informació no n'hi havia cap. L'edició compta amb la col·laboració desinteressada de la pràctica totalitat de corresponsals dels principals mitjans de comunicació de la zona. És un projecte que es fa només per afició a internet, per afició als nostres pobles, perquè volem donar a conèixer els nostres pobles. I això fa com una penya dels mitjans de comunicació de la comarca, que és molt bonic, perquè és una germanor molt gran. La pàgina, que es renova diàriament amb els principals titulars de la jornada, té 2 edicions setmanals del Vinaròs Mail, on s'inclouen completes les notícies més destacades. En estos moments, són més de 3.200 les persones de més de 30 països que estan subscrites a este servei de notícies. A motiu del 10è aniversari en la xarxa s'ha produït una important renovació de la imatge que ha permès millorar part dels continguts. L'aniversari ha estat celebrat pels col·laboradors del News amb tots els honors. Enhorabona i per molts anys. Y que cumplas muchos más.